I precisament els polítics ja escalfen motors en vista a l'imminent debat de política general de dimecres. Si ahir era el líder del PP, José Ramón Balzac, qui demanava a Antic que fes autocrítica, avui ja té la resposta. El president del govern ha instat Balzac a arreglar els problemes interns de la seva formació abans de criticar els altres. Bueno, jo el vaig aconseguir al senyor Balzac que primer arregli els problemes que té dins el seu partit antes de demanar als altres que facem autocrítica de res. No? Jo avui he llegit algun mitjà de comunicació i veig que hi ha un bon barullo i per tant jo crec que té molta de feina a dins de seva com per donar consells als altres.